i encara més política, en aquest cas centrada en l'interès dels joves. La reactivació de l'economia a Badalona i l'accés a l'habitatge són les principals preocupacions precisament de la joventut de la nostra ciutat. Així ho han manifestat prop d'una vintena de nois i noies de fins a 30 anys a la trobada amb els representants de les 5 formacions polítiques amb representació a l'Ajuntament de Badalona, organitzada en aquest cas per als joves d'Òmnium Cultural. Divendres el restaurant La Llesqueria va acollir aquesta trobada amb Desiré García, número 3 del Partit Socialista, Xavier García Albiol, cap de llista del Partit Popular, Ferran Falcó, alcaldable per la candidatura de Convergència i Unió, Carla Segués, número 1 d'Iniciativa Verds Esquerra Unida i Miquel Estruc, que lidera la coalició encapçalada per Esquerra Republicana. La qüestió nacional, l'accés a les noves tecnologies i la participació juvenil a la ciutat són d'altres temes que també s'han tractat durant la trobada. A nivell nacional, el més important crec que és l'atur juvenil i les possibilitats que tenim els joves de començar una nova vida, diguem-ne, l'habitatge, feines, estudis. El tema de posar wifi en llocs públics de la ciutat, que per exemple Barcelona és una cosa que té molt avançada i altres ciutats més petites també. Igual crear jo crec que l'economia, és a dir, crear que Badalona tingui una economia ella mateixa i creï ocupació, bàsicament. Si estan pensant d'implantar algun sistema de transport, com per exemple el bicing. Els joves han valorat la trobada com una bona oportunitat per parlar directament amb les persones que aspiren a dirigir el govern de la ciutat i formular-los els seus dubtes. I la idea era que d'alguna manera els joves també tinguéssim un acte específic on poguéssim conversar de manera informal amb els candidats alcaldables. Que els joves també puguin preguntar als polítics i no quedi com els representants polítics no es vegin com una institució molt llunyana, sinó més propera. Per poder descobrir potser que hi ha algun altre polític que té algunes idees que ens agraden i potser ens fa replantejar el vot, mai se sap. Durant la trobada s'han tractat temes de joventut i de política en general i s'han pogut fer preguntes a través de xarxes socials com Facebook i Twitter. En l'alineació del Consell de Ministres